Hola, com estan? És un plaer saludar-los en nom de tot l'equip de Revídeos al retrobar-nos el 2015. Ja som a passat festes i com que ni Mas ni Junqueras s'han posat d'acord aquests dies, l'any nou comença amb la mateixa incògnita amb què va acabar el vell, és a dir, si hi haurà eleccions anticipades. La situació és profundament decebedora. Per moltes raons, però sobretot per una. Perquè no són unes eleccions més. El president Mas ens va dir que se les plantejava com el referèndum per la independència que l'Estat espanyol prohibeix fer i Esquerra Republicana les demanava, les exigia amb urgència. Estem parlant, per tant, de la culminació d'un procés polític i social que ha necessitat més d'un segle per madurar i els darrers 4 anys de gegantines i constants mobilitzacions al carrer per esclatar. Estem parlant, per tant, d'una decisió estratègica, literalment històrica. Doncs bé, demà passat farà 2 mesos del 9N i no hi ha acord. I el pitjor és la imatge que desprèn el desacord. Avui mateix, Joan Ortega ha demanat responsabilitat i generositat a Esquerra. Fonts del govern s'han mostrat molestes per les filtracions després de la darrera reunió. Fa una setmana Esquerra li va donar 15 dies a Mas per convocar eleccions, 15 dies que s'acaben la setmana que ve. Creuen de debò que amb aquesta escenificació de mal humor poden despertar el més mínim, ja no entusiasme, esclar, sinó interès entre la ciutadania que els mira? Tan acostumats estan els partits a parlar entre ells que dominen el llenguatge de l'ultimàtum i la filtració, però s'han oblidat de parlar a la gent? No tenen res a dir els 2,3 milions de persones que van anar a votar el 9N, que els han mirat fins ara amb complicitat i amb esperança? Entenen els partits el que ha costat arribar fins aquí? Vull dir, el valor que té que milions de catalans hagin fet un capgirament psicològic íntim de comprensió de la realitat tan copernicà que la gent ha entès que la supervivència de Catalunya com a nació i el benestar dels catalans per avui i per demà passa per tenir un estat propi? Però, home, però si la Generalitat no pot fer ni uns pressupostos en condicions? No creuen, Mas i Junqueras, que tenir el calendari polític en temps mort 2 mesos després del 9N en aquestes condicions és de rebut? Si les eleccions convertides en referèndum són una necessitat, a què estem esperant? Bé, naturalment esperen perquè dubten, perquè una cosa és posar-se d'acord per una data i una pregunta d'una consulta i una altra per convocar eleccions que es poden perdre o es poden guanyar. És el poder el que està en joc, per això dubten. Però quin poder està en joc, em pregunto? El de l'autonomia que no pot ni aprovar un decret de pobresa energètica? És normal que els partits calculin, però a aquestes alçades volen alguna certesa de futur quan el projecte és tan incert per naturalesa com intentar independitzar-se d'Espanya? Es pot fer una truita sense trencar els ous i disculpin la metàfora suada? Fa uns dies una persona que va estar a la reunió del 27 de desembre al Palau entre Mas i Junqueras em va dir: es posaran d'acord, trobaran la fórmula. No dubto, no ho dubto, en fi, vull no dubtar-ho. Però que la trobin aviat, la comuniquin bé i acordin un full de ruta abans que els danys en la credibilitat del procés siguin tan irreparables que la gent se senti enganyada i Catalunya perdi la millor oportunitat de la seva història. Que tinguem un bon dia. La Caixa i Factor Energia han patrocinat l'Ara Bassas.